La plaça Mercadal de Balaguer ha estat escenari aquest diumenge d'una matinal familiar per col·laborar en una de les festes més solidàries del país, com és la Marató de TV3. La matinal ha comptat amb la participació de diferents entitats que han dut a terme tallers, la venda de productes solidaris, el sorteig de samarretes i una tòmbola solidària, entre d'altres. Segons ha explicat el paller d'Urbanisme, Seguretat i Fires, Gerard Torres, els diferents actes han comptat amb una bona participació de gent que ha volgut novament col·laborar en aquesta acció solidària. També ha explicat que durant tot el dia €1 de cada entrada de la pista de gel serà per a la Marató. Tenim moltes associacions de Balaguer que ens col·laboren any rere any en aquesta marató. Aquest any també cal destacar que la pista de gel donarà també una quantitat, en aquest cas €1 per cada entrada que es vengui a la pista per la marató. Estarem aquí fins a ben entrat el migdia i esperem que vingui molta gent aquí a la plaça del Mercadal a disfrutar, a parlar amb les associacions, a col·laborar, sobretot a col·laborar, que és el que necessitem. Les diferents activitats i tallers s'han complementat amb la Marató Artística, que ha comptat amb la participació d'entitats com l'Associació Cordiònic, el grup d'Havaneres Vents de Ponent, l'Escola Municipal de Gimnàstica Rítmica, Suïn Noguera, la Companyia de Dansa Montsemiret, l'Orfeó Balaguerí, la Casa Urbana i el grup sardanista Verge del Miracle. Les persones que han volgut han pogut presenciar alguna de les actuacions llogant una cadira solidària al preu de €2, amb l'objectiu també de recaptar fons. Una altra de les accions que ha continuat aquest diumenge és la iniciativa Penja un estel per la Marató. Són els estels que des de fa dies llueixen al passeig de l'estació i a la plaça Mercadal, gràcies a la col·laboració de moltes empreses i comerços de la ciutat, que un any més han fet la seva aportació. Des de la Comissió per la Marató, una de les seves membres, Anna Maria Mitjans, es mostra molt satisfeta perquè novament s'ha pogut arribar als 6.000 estels. Pues sí, ja fa 3 anys que arribem als 6.000. Aquest any no sé si faltaran els 100 o així, però bueno, espero arribar als 6.000 i gràcies sobretot a la col·laboració, lògicament, de les empreses i dels comerços, no? Els particulars pues, són l'última part, però les empreses és molt important, que ens col·laboren moltíssim. Ja quan els truques sempre ens diuen el mateix que l'any passat, vull dir que no, ja hi comptem, segur. També aquest cap de setmana han tingut lloc altres activitats a la ciutat en benefici de la Marató de TV3. Entre elles, l'Escola Municipal de Música de Balaguer ha realitzat aquest dissabte una audició musical. L'activitat s'ha fet a la sala d'actes del Casal Cívic i estava organitzada per l'AMPA i l'Escola de Música. En total s'han aconseguit recaptar €550 per la Marató. Els actes d'aquest diumenge han acabat amb una actuació itinerant del grup Band del Pau.